Aquest és un torrent que baixa de Vallvidrera i que va donar al pantà de Vallvidrera. Llavors el que estem fent és l'obra per connectar doncs, aquestes aigües residuals en el col·lector que porta les aigües en la depuradora de Vallvidrera. I per tant és una obra que permetrà doncs, sanejar ja definitivament diguem, tots els temes diguem, del conjunt de la ciutat de Barcelona. En condicions normals deixa que l'aigua que baixa pel col·lector vagi a parar a la clavegueria i directament a la depuradora de Vallvidrera. Si es produeix una pluja important, doncs aquest dipòsit fa de retenció, per tant el col·lector pugui anar a poc a poc anar evacuant aquestes aigües cap a la depuradora de Vallvidrera. Laminar-les vol dir doncs això, deixar-les amb un caudal fixe que permeti que el col·lector que hi ha a continuació del dipòsit d'aquest de pluvials pugui assumir aquesta aigua sense que es desbordin les clavegueres, sense que es desbordin els sobreeixidors que hi ha a les entrades de les depuradores, per entendre. Aquest és el plantejament. Aquest és un tema, vull destacar-ho, aquest és un tema de resiliència, és a dir, és adelantant-se a que passin les coses. I per tant, en aquest sentit, és aquest model de la ciutat de Barcelona que no ens cansarem de repetir d'actuar de forma preventiva davant dels riscos naturals, en aquest cas, que tenim com qualsevol altra ciutat del món.